Avui parlarem de canviar la mentalitat de veure els diners. Canviar la teva mentalitat de veure els diners és molt important per a aquest projecte i per a aquest pla que tenim. Els diners són bons, no dolents com molta gent pensa. Els diners et donen llibertat, temps. Els diners et poden fer més generós. Els diners et permetran fer coses que tu vols fer. I els diners també t'ajudaran a tenir més salut, amb una bona alimentació, per exemple, i moltes més coses. Pensa que la incapacitat d'aconseguir riquesa és per la mentalitat sobre els diners. Per fer aquest canvi, hauràs de llegir uns llibres que et diré. Número 1. Els secrets de la ment milionària, de Hart Ecker. Llibre número 2. La psicologia del diner, de Morgan Housel. I el clàssic Para ric, para pobre, de Robert Kiyosaki. Si vols veure una pel·lícula també, una que m'encanta, és En busca de la felicitat, protagonitzada per Will Smith. Has d'aprendre a tenir una mentalitat d'abundància. No et deixis enganyar per creences profundament arrelades en aquesta societat que et limiten. La societat i els governs no els interessa tenir-te independent al sistema. Realment crec que et volen pobre i dependent als seus vots, perquè els necessitis. Ells et volen fer de pare, et volen dir el que has de fer, el que no has de fer, regulant completament tota la nostra vida. Doncs no els hi permetrem. I recorda, els diners ensenyen per ser lliure.